Jo crec que si mirem lo que és la perspectiva social, cultural, política, el balanç és molt positiu. Hem recuperat la llibertat, una llibertat que havíem perdut fa més de mig segle, hem recuperat drets, hem aconseguit reintegrar en la societat col·lectius marginats i en aquest sentit jo crec que el balanç és molt positiu des d'un punt de vista cultural. Hem aconseguit eliminar la censura, ens hem fet més moderns, més europeus, i no ho penso jo, penso també, pensen també els valencians i les valencianes, perquè el CIS el que diu és que dos terceres parts de la població valenciana demanen la mateixa autonomia o fins i tot més autonomia encara. Des d'aquest punt de vista jo diria que l'experiment és molt exitós. Ara bé, des de la perspectiva econòmica tenim algun problema. A la mort de Franco teníem un PIB per càpita superior a la mitjana espanyola i en aquests moments estem en el 87%. Hem caigut 15 punts i justament concentrats en el període que és de l'autonomia política. I tenim el problema que no hem aconseguit superar i s'ha veia dinàmica amb l'estat espanyol de que recapten més del que després invertixen i així s'ha de recordar que la nostra autonomia en matèria financera i tributària és més reduïda. I per últim està el problema de la corrupció. Hem tingut una mala fama, jo crec que en alguns moments exagerada, pels problemes de corrupció, i això s'està corregint ara amb polítiques de transparència i de claredat. Bé, bueno, doncs pues la valoració que jo hago d'aquests 40 anys d'autonomia valenciana són, des de altamente altament positius. Primer, he d'advertir que jo me confieso decididament autonomista, que luché mucho por la Autonomía Valenciana y que para mí es una satisfacción después de 40 años tener un estatuto consolidado y bueno, pues un ordenamiento jurídico que se ha creado al amparo de ese estatuto del 82, que tuvo una gran reforma en el año 2006, que se mejoró mucho y creo que es altamente ya digo, positivo el, el, el poder haber recuperado. Eh, lo que tuvimos en el pasado, que era el autogobierno, y esto se ha conseguido con la Constitución y con nuestro Estatuto de Autonomía. Jo pues crec que la valoració té que ser molt positiva perquè eh, aquella possibilitat que la Constitució del 78 donava eh, per a la descentralització del poder i la descentralització ha portat un, un model democràtic, eh, la consolidació d'un de model democràtic com mai havia estat al nostre territori, la consolidació d'un estat de, de benestar a partir del reconeixement als ciutadans de drets eh, eh sobretot des de socials i eh el sobretot que també s'ha apropat el el els centres de decisió i per tant eh el poder és molt més pròxim i i la i la, regular, i, la i la legislació i el desenvolupament legislatiu és molt més pròxim a la ciutadania de que mai eh ha sigut. Millores, jo diria que moltíssimes, i vaig a pensar, per exemple, en les polítiques socials. Pensem que ara tenim el doble d'hospitals que fa 40 anys, i pensem també que tenim quatre vegades els centres d'atenció primària que tenim fa 40 anys, i igualment els col·legis i els instituts. Eh, a l'amor de Franco, València tenia cinc, quatre o cinc instituts legalitzats, a més segregats per sexe, i en aquests moments en té 35. Així s'ha fet una inversió molt gran i és una cosa que s'hauria de publicitar i s'hauria d'explicar, no? perquè la gent pensa que València sempre ha sigut així. I la veritat és que València no ha sigut així. I per recuperar uns nivells europeus de qualitat en l'atenció social i en, i en aquestes polítiques ha calgut un esforç enorme d'inversió i de treball dels equips, això s'hauria de recordar més que res per a aquells que obliden com era la València en blanc i negre del franquisme, no? la repressió, la censura, la violència contra les persones, no hi havia una tensió social clarament definida, i en això a mi sí que m'agradaria que la comunitat valenciana fos un poc, o tinguera el model social que tenen, per exemple, el País Basc i Navarra. Pues les millors que hem aconseguit els valencians i les valencianes amb l'Estatut és, d'una part, doncs, aproximar el centre es, de, pues, de decisió, el poder, a los ciudadanos, lo cual ya es un logro muy importante. Y además hemos conseguido, eh, aparte de la recuperación del autogobierno, como he dicho antes, eh, también haber conseguido una profundización en la autoidentificación del de pueblo valenciano como tal eh, pueblo. Y por lo tanto, pues creo que esto es un, un hecho eh, muy positivo que se ha conseguido precisamente con el Estatuto de Autonomía. Pues jo crec que eh eh millores és sobretot aportar ha aportat l'autogovern. I més, un model d'autogovern com mai històricament s'havia produït, que és un model democràtic, és a dir, en la participació de tots i totes les ciutadans i ciutadanes. Eh ha portat eh, el reconeixement de drets eh, com mai hi havia estat al, al, nostre, al nostre territori i per als nostres ciutadans. Ha portat el reconeixement de drets eh, socials, eh, hem eh, que tindre en compte que l'educació, la, la sanitat, els serveis socials, Eh, són drets i són polítiques descentralitzades i, per tant, tot això eh, ho ha aportat l'Estatut d'Autonomia, són millores i, després, una qüestió que tampoc és, eh, que no és a lo millor tan rellevant des d'un punt de vista jurídic, però també rellevant, que és la qüestió cultural, és a dir, és la qüestió del reconeixement de lo que s'ha anomenat els fets diferencials, de la llengua, d'una cultura pròpia, tot allò l'ha portat un estat descentralitzat, que no està descentralitzat no només des d'un punt de vista administratiu, sinó també polític i e institucional. Bé, el primer seria determinar què és el que volen en matèria d'autogovern els valencians i les valencianes. Jo crec que el nostre principal problema és el finançament. Eh? El problema fonamental és que no rebem de l'Estat tot el que necessitem i pensem que és el pressupost de la Generalitat i les aportacions que hi fa l'Estat les que modulen i les que permeten impulsar les polítiques públiques que fa el nostre govern autonòmic. Així, la primera reforma legislativa seria la dels, dic jo, els monteros, els montoros i les monteros. O sigui, tenim un model de finançament autonòmic caducat des de fa 10 anys i l'Estat no fa res per arreglar-ho. Després, jo crec que el títol segon, el dels drets dels valencians, té encara molt marge de millora. Pensem, per exemple, en determinats drets com el de l'habitatge, que es pot implementar i es pot reforçar clarament, inclús introduir-ne alguns emergents, com ara els del medi ambient. Està, com sempre, el problema del dret civil valencià. O sigui, el nostre estatut diu clarament que tenim la competència i l'Estat no ens deixa desenvolupar-la. Ara tenim a les portes una reforma mínima estètica de la Constitució i és el moment de veure si efectivament l'Estat ens tractarà de manera adequada i a un cost zero. Eh? Anem a veure la seva generositat. I per totes aquestes coses jo diria que cal implementar també, com han fet alguns estatuts d'autonomia ja, les comissions bilaterals de cooperació amb l'Estat en el títol 6C i és una cosa que jo crec que permetria resoldre alguns dels problemes que tenim. Bé, bueno, jo crec que, eh, més que reformes, que sí, que les eh, hauria, eh, crec que també el que és important és la forma de gestionar l'autonomia, la, la forma de governar, que es pot millorar, indudablement, Eh, pero, ¿qué mejoras? Pues desde luego la primera y principal es la de la financiación. ¿Y por qué? Porque no hay autonomía si no hay financiación adecuada. Y en estos momentos los valencianos no gozamos de una financiación adecuada. El actual sistema data de, se eh, proyectó por el Consejo de Política Fiscal y Financiera para ese periodo entre 2009 y 2014 y está más que caducado. Esa es una gran reforma necesaria. Otra reforma para aumentar el autogobierno. Muy puesta sobre la mesa es la del derecho civil valenciano, que no se puede tener por tal y como está redactada la Constitución y de acuerdo con la doctrina del Tribunal Constitucional, y que se pretende tener, a mi juicio, por una vía un tanto compleja y, a mi juicio, pues. Eh, no viable como reformar la Constitución. Hombre, claro, si reformáramos la Constitución sería estupendo, pero como yo creo que no se va a reformar la Constitución solamente para eso, creo que hay otra vía que es la de la ley orgánica de transferencia de la competencia al amparo del artículo 152, por la que yo vengo postulando desde hace mucho tiempo, pero con escaso éxito. Jo pues crec que n'hi ha moltes possibilitats, però almenys n'hi ha tres que jo crec que hi ha un cert nivell de consens, que és, per una banda, la qüestió del finançament. La qüestió del finançament és de veres que s'ha convertit en una qüestió molt política, però el eh, que és ben cert és es que en aquesta comunitat autònoma tenim un model de finançament Eh, eh, que arrastra des del, des del, fa més de 40 anys, però que l'estat autonòmic no ho ha corregit i això genera deficiències i genera desigualtats i això requereix ja una eh, regulació i un model que ho corregisca. La segona sobre la que jo crec que també hi ha un cert nivell de consens és que dins de la nostra facultat d'autogovern eh, el tindre la capacitat eh, de poder eh, regular un dret civil propi, és a dir, que les nostres corts puguen eh, desenvolupar i aprovar lleis eh, que regulen els drets civils dels valencians, també crec que és una qüestió en la qual eh, tenim que avançar. I després, una tercera, que bueno, pues doncs no seria només una qüestió relativa als valencians, sinó al model de l'estat autonòmic i que és el mecanismes de col·laboració i de codecisió. Aixos s'ha fet molt més palès al llarg de la pandèmia, però jo crec que en qualsevol estat compost, com és el nostre, en un eh elevat eh, grau de descentralització de competències, el el mecanismes pels quals eh tot allò que és, significa legislació bàsica, eh tot allò que significa la la gestió de la descentralització requereix reformes que jo crec que eh, són necessàries per tal d'avançar en l'autogovern, però també per tal d'avançar en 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 el funcionament eh més àgil i més eh i més igual de de model d'estat com el nostre.